El meu nom és David Pradal, de Grup General Formació, sóc el responsable comercial i de màrqueting. Som una consultora que ens dediquem a la formació i al desenvolupament i sostenibilitat d'empreses, tant en l'àmbit de la formació de recursos humans com de la gestió de processos. Arrel de tots els canvis i del panorama de la crisi i dels canvis de normativa i de dificultat de competència de la petita i mitjana empresa catalana i de la petita i mitjana empresa espanyola, ens trobem amb la necessitat de fer un pas més enllà i endegar, a remolc del que molts de vosaltres ens havíeu demanat, fer un cicle de conferències, de xerrades, que pretenen ser informals i fomentar el diàleg, Reforma Laboral 2012, que serà la primera d'un cicle de conferències. Donar les gràcies a ACEDE, l'Associació Catalana d'Empresaris, Empresàries, Directius i Directives, i a la Fundació Claperós per ajudar-nos a l'organització d'aquest event,